25 imatges sobre la història de Catalunya, tercera entrega. Número 1. Una fotografia d'Emmanuel de Pedrolo, l'autor de la novel·la El mecanoscrit del segon origen. Número 2. Una fotografia d'Antoni Gaudí al Parc Güell. Número 3. Les restes romanes de la ciutat de Bètolo, situada a l'actual Badalona. Número 4. Un retrat de Pau Clarís. Fou el 94è president de la Generalitat de Catalunya i el primer en proclamar la República de Catalunya el 16 de gener de 1641. Número 6. Primera portada de la revista infantil i clandestina El cavall fort, any 1961. Número 6. El campionat aconseguit per la selecció catalana d'hoquei patins al Mundial B de Macau, any 2005. Número 7. Policia espanyola, coneguda com a Grisos, atonyinant a Barcelona a manifestants que protestaven en contra de la repressió del franquisme, anys 70 del segle XX. Número 8. En Freddie Mercury i la Montserrat Caballé interpretant la cançó de Barcelona, any 1988. Número 9. Una imatge del pantà de Sau en plena sequera. Número 10. Una imatge del pantà de Sau amb el campanar a mig cobrir. Número 11. Una fotografia d'en Narcís Montoriol. Número 12. Una fotografia dels primers personatges del programa infantil El Club Super 3, any 1991. Número 13. El pacte del Majestic entre el Partit Popular i Convergència i Unió, any 1996. Número 14. Una imatge de l'interior de la Casa Batlló. Número 15. Una imatge de l'ermita que es troba al volcà de Santa Margarita al Garrotxa. Se té constància d'ella des del 1403. Número 16. Un retrat de l'Enriqueta Martí, també coneguda com la vampira del Raval. Número 17. Un fragment de la muralla de la ciutat de Girona. Número 18. La Torre Jorba, construïda per la Expo de 1929 a la muntanya de Montjuïc, ciutat de Barcelona. Número 19. Una maqueta presentada pel grup de música Sopa de Cabra, any 1988. Número 20. Una imatge de la ciutat de Girona, principis del segle XX. Número 21. Alpinistes catalans pugen per primer cop la senyera al capdamunt de l'Everest, any 1985.
Número 22. El Parlament de Catalunya, votat per tots els catalans, vota sí a la creació de la República de Catalunya. 27 de maig del 2017. Número 23. Una fotografia d'en Francesc Macià quan era coronel de l'exèrcit espanyol. Número 24. Dues fotografies que contrasten l'evolució de la muntanya de Montjuïc. I número 25. Una pancarta penjada al balcó de la Generalitat de Catalunya reclamant la llibertat dels presos polítics i el retorn dels seus exiliats. Any 2018. I fins aquí la tercera entrega de 25 imatges sobre la història de Catalunya. Si el vídeo t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt i difon aquest vídeo. Això m'ajudaria a fer més vídeos.